L'Ajuntament de Cardedeu ha col·locat un nou màstil davant del consistori. L'acció s'emmarca dins el projecte de rehabilitació de la façana de la Casa de la Vila, un dels edificis més malmesos, segons l'alcaldessa. S'ha replantat el parterre de la plaça de Sant Joan, s'ha instal·lat el nou màstil i en els propers dies es pintarà i refarà la façana de l'Ajuntament. Calamant de Vila assegura que l'única bandera que onejarà a la nova instal·lació serà, de moment, la senyera, a l'espera d'arribar a un acord amb els altres grups municipals. Aviam, de moment és el que toca, perquè no tenim altra decisió presa entre els grups municipals. I un municipi té uns representants que són els grups municipals. Davant la incògnita sobre quina bandera s'hissarà en dates com el 12 d'octubre, dia de l'Hispanitat, la representant de CiU insisteix. La senyera és el nostre signe d'identitat. Des de l'Ajuntament es plantegen col·locar altres banderes en dates importants com la del municipi, els dies de festa major, però Calamant de Vila remarca que s'haurà de pactar el ple. Cardedeu no penjarà la bandera negra del tricentenari perquè no la té.